York City ain't no kind of place for a country girl with a friendly face. If you smile, people look at you funny, they take you wrong. The greenest state in the land of the free and the home of the Grand Ole Opry is calling me back to my Smoky Mountain home. I wish I had my old fishing pole and was sitting on the banks of the fishing hole, eating green apples and waiting for the fish to bite. Life ain't as simple as it used to be since the big apple took a bite out of me. And Lord, I'm so Tennessee homesick that I could die. But I ain't at home and I don't know. Dreta, diagonale, fa, slow, fa, sono a schermo, fa, giro, fa, giro, fa, slow. Dreta, gira, la rumba, dreta, a schiena, dreta, i davanti, a schiena, dreta, a schiena, i andrea, diavola, sombrera, pas, lo, pas, alla schiena, ro, gira, diagonal, pas, lo, pas, io la dreta, ro, gira, i la rumba, dreta, giunte, a schiena, giunte, dreta, i andrea, a schiena, giunte, a stretta, giunte, a schiena, davant. Això és un pont anant endavant i anant enrere. El pont que hi ha al mig de la cançó només és endavant. O sigui que d'entrada farem davant i darrere, però el pont que hi ha al mig de la música només va endavant. O sigui pont llarg o pont curt, han d'afegir un tap, que són dos talons. Taló dret al lloc, taló esquerre al lloc. Hi ha una dreta, pas, lo, pas, test, esquerra, giro. Hi ha una d'esquerra, pas, lo, pas, test, dreta, giro, giro la rumba, dreta, esquerra, dreta i davant, esquerra, dreta, esquerra i enrere. Ara el mateix enrere, pas, lo, pas i l'esquerra, roc girat, hi ha una d'esquerra, pas, lo, pas i la dreta, roc girat. Tornem al pes de l'esquerra i ara al quadrat, a la dreta, a l'esquerra, dreta i davant, enrere, a l'esquerra, a la dreta, esquerra i endavant. I afegirem taló dret i taló esquerra, això no ho fem ja. Ara fem el cub, però si no ho dic, només anem endavant, fem la rumba i els dos talons, eh? El cub, pas, lo, pas, esquerra, giro, pas, lo, pas, dreta, giro, la rumba, dreta, esquerra, dreta i davant, esquerra, dreta, esquerra i enrere i taló dret, taló esquerra. Va bé? Comencem a la dreta. Pico, obrim, tanquem i obrim. Pico, dos, tres, quatre, dos, ja us dono quarta volta. Ja us dono dos, quarta volta, tanquem. Ja us dono dos, quarta volta, tanquem. Un bàsic a la dreta i després farem un rock inxer amb l'esquerra. Bany, dos, tres, quatre, rock davant i darrere. I el mateix al revés. Bàsic, dos, tres, quatre, rock davant i darrere. Dreta, giro, pas, test. Esquerra, giro, pas, test. Dos toes tras, girant mitges voltes, comença a la dreta. Punta mitja i uns jaspos a dretes, jaspos, dos, tres i quatre. En l'esquerra del picat farem toes tras però rectes enrere. Punta baix i un coaster step, coaster step. Monterrey a la dreta de mitja volta. Punta, girem, esquerra, tanquem i a l'igual que al final del pont, taló dret i taló esquerra. S'acaba el ball. En la dreta. Pico, dos, tres, quatre. Pico, dos, tres, quatre. Ja esbolsa amb un quart. Ja esbolsa amb un quart. Bany a la dreta. I rotinxer a l'esquerra. Davant, darrere. Bany a l'esquerra. Rotinxer a la dreta. Davant, darrere. Les mitges, dreta, giro, pas. Esquerra, giro, pas. Tot és tres. Punta, giro, ja esbols. Amb l'esquerra. Punta, baix, cop, tres, set. Dret, girem, esquerra, tanquem, tot dret. Taló esquerra.